I'm dreaming of a white Christmas. Donar forma, d'acord? Tenim que tocar-ho. ¡Qué bo! Después le corto. No, porque puede cremar. No, hombre. Heu vist com ho he fet? Aquí, perquè la força. Así. Ala, va. Maria Jesús, comencem. Vale, molt bé, molt bé. Mira, simplement és que ficar un